Estic cansat. Estic cansat que cada vegada que dic que sóc actor me demanin quina pel·li he fet, o quina sèrie he sortit, o si me poden veure a Netflix. Pues no, no me pot veure a Netflix. Que sigui actor no vol dir que sigui famós. O és que tots els futbolistes són en Leo Messi o en Cristiano Ronaldo. No? Cuidao. I és que després s'ofenen si tu els hi fas lo mateix. Jo els hi demano, de què fas feina? Me diuen, de cuiner. Conyo, quantes estrelles Michelin tens, imbècil? I després se queden com amb aquesta cara de... perdona, no volia... Pues aquesta és la cara que se me queda a mi quan m'ho demanes. El que passa és que sóc actor i sé dissimular-la. O aquesta gent que te diu. Ets actor? Mem, plora? Com que mem plora? Tu qui t'has pensat que som? Que sóc el teu pallasso personal o què? No me posaré a plorar perquè tu m'ho demanis. Si això seràs tu que acabaràs plorant si me tornes a demanar que te reciti Shakespeare. Ser actor no implica tenir la Biblioteca Universal de Clàssics de Teatre memoritzada. Conyo, és que m'enfades. I quan els he dit que no he sortit a cap pel·li ni cap sèrie me demanen i per què dius que ets actor si no has fet res? Com que no he fet res? He fet teatre, he fet altres coses, tinc un programa de ràdio. Tu què te passa? Joder, que t'he demanat 1000 vegades que venguis en el teatre a pagar 10 putes euros, 15 putes euros i no has vengut. Que jo he vengut a la teva festa de cumpleaños havent de pagar 20 euros per sopar. Rata. I bé, fins aquí el refrit mallorquí d'avui. Que no estic enfadat ni res, és perquè sóc actor i ho sé dissimular. Però que sapigueu que motius no me'n falten. En realitat no hi ha cafè.